Tot i no emetre's en directe per les televisions locals del país, Gironella va tornar a organitzar amb encert una nit de Cap d'Any amb campanades incloses, a la mateixa plaça de l'Ajuntament. Una festa que va reunir més de 200 persones disposades a desafiar el fred i gaudir del bon humor i la música. Si un any abans Eric Calderé i Balma Badal s'encarregaven de conduir el directe de Cap d'Any per totes les televisions locals del país, en aquesta ocasió va ser el regidor Lluís Vall i la seva ajudant Evelyn García els encarregats de presentar les campanades 2018, que van arribar després d'oferir diversos consells per rebre el nou any de la millor manera. A les 12 en punt les campanades van sonar així i Gironella s'apuntava a organitzar la primera festa de l'any al Berguedà. 10, 11, 12. La festa va continuar a la plaça amb la música en directe de DJ Guea i Parèntesi Group, una selfie improvisada, i per continuar després al local del Blat amb més música fins a altes hores de la matinada. L'Ajuntament continua posant de moda la vila de Gironella, sigui quina sigui l'època de l'any. A més, les campanades en directe també es van poder veure pel canal de YouTube de l'Ajuntament.